Als segles XVII i XVIII té lloc una eclosió de l'espiritualitat femenina. Moltes dones es llancen a viure una aventura espiritual que de vegades pot caure en l'heterodòxia, el sacrilegi o fins i tot el diabolisme. És una espiritualitat que, tant per mística com per femenina, serà sospitosa i vigilada de ben a prop per la Inquisició. Il·luses santes i falsàries és un estudi de caràcter divulgatiu sobre aquestes dones basat en la documentació del Tribunal de València del Sant Ofici. El que tenen en comú totes aquestes dones és que fan servir l'únic mitjà al seu abast, que és l'espiritualitat, per a superar les negacions, les traves, el silenci que els imposa una societat i una religió patriarcals. Com deia Vicent Andrés Estellés, les històries fan la història.